L'estalvi energètic és l'objectiu del projecte europeu Euronet 50-50 Max, coordinat des de la Diputació. Viladecans és un dels municipis de la província de Barcelona que hi participa i ho fa amb 4 escoles. Està enfocat bàsicament de cara a les escoles i del que es tracta és que amb molt poca inversió, perquè moltes vegades només estem parlant d'un comptador, i mitjançant canvis d'hàbits aconseguim estalvis energètics que poden anar al voltant del 10% i que això tenim valorat doncs, que pot suposar d'uns 2.100 euros any a les escoles. Estem parlant de petits gestos, com que quan es va al pati tancar les llums o ajustar la temperatura, però amb tot això s'involucren en els alumnes i per tant no hi ha només un benefici de cara a l'escola, sinó que al final també estem treballant per la sostenibilitat i aquests canvis d'hàbits doncs, també es poden traslladar a casa. L'Ateneu Pablo Picasso ha acollit la presentació d'aquest projecte per la zona del Baix Llobregat, Garraf i el Penedès. La participació d'unes 50 escoles en aquesta jornada només es pot valorar d'una forma positiva. Per què? Perquè significa la implicació dels centres i dels ajuntaments amb la lluita contra el canvi climàtic i, a més, suposa la participació en un projecte amb el que en realitat tothom hi guanya. Guanyen les escoles, guanyen ajuntaments i guanya medi ambient. L'Euronet 50-50 Max arribarà a 500 escoles i 48 edificis públics dels 13 països europeus que participen al projecte.